Doncs parlem ara de futbol, ja que el Gavà va encadenar aquest cap de setmana la tercera derrota consecutiva en aquesta segona volta de la Lliga. Els gavanencs van caure derrotats per un contundent 4-1 enfront de l'Amposta, que fins ahir anava per darrere a la classificació. Amb aquesta nova derrota, els homes entrenats per Albert Poch s'acosten perillosament als llocs de descens. Ara només els separen 3 punts. La propera jornada contra el Prat, els gavanencs han de guanyar, si no volen patir, situar-se en els llocs de descens. Mal resultat i també mala jornada pels interessos del Gavà. Primer per la derrota contra l'Amposta per 4-1, però també perquè molts dels rivals directes del conjunt blaugrana han sumat aquest cap de setmana. El partit va començar malament pels d'Albert Poch, que van rebre 2 gols abans d'arribar a la mitja hora de joc. Afortunadament, Eric va retallar distàncies abans del descans i el joc del Gavà va millorar per moments. Santi Triguero va tenir ocasió de fer l'empat, però el partit es va acabar amb el penal comès per Juan Carlos al 72, que a més va suposar l'expulsió en vermella directa del defensa blaugrana. Des dels 11 metres, Miguel no va fallar i va fer pujar el 3-1 al marcador. I al 83, Rojas establia el definitiu 4-1, un resultat que, a banda dels 3 punts, donava també el gol a Baraix a l'Amposta. Era molt, molt, molt important el partit d'avui i ells també sabien de la importància del partit, no? Sabien que era molt important, també hem jugat amb molta intensitat, nosaltres hem tingut l'efectivitat, hem tingut molt gol avui i hem jugat, jo crec que hem jugat un partit correcte, en moments que no sempre pot estar la fluïdesa del joc que no han tingut, hi ha hagut moments que no han tingut aquesta fluïdesa, però també han tingut l'aplom necessari i bueno, jo crec que ha sigut un partit bastant complet i que hem acabat en un final pues, bo, en un 4-1, que ens guanyem el gol a veratge, a més, i que és molt important per a nosaltres. Estàs jugant a fora, que estàs plantejant un partit que, bueno, que tampoc tenen gaires oportunitats, les dues que t'arriben et fiquen gol, et condicionen ja tot el partit. Després tenim la possibilitat de ficar el 2-1, sortim bé a la segona part i fem un penalti absurd, que, bueno, com ja portem tot l'any, ens va condicionant. El Gavà suma ja 3 derrotes consecutives contra rivals directes. La propera jornada, els d'Albert Poch visitaran l'estadi del Prat.